I ara em permetreu que faci una cosa que no tenia pensat de fer perquè no m'ha pogut acompanyar la persona que normalment ho fa, que és el Pau Figueres, que també està compromès amb el procés constituent. I com no el tinc, doncs faré una cançó a capella que em ve molt de gust de fer, que és La mala reputació. I m'he portat aquí un meravellós xuletón que m'ha fet l'estimada Laura Rubio, que sin ella no puedo vivir, que és esa frase espantosa que tenemos que dejar de decir y empoderar-nos cada un de la nostra pròpia vida i tirar endavant i fer-nos càrrec. I si cal, d'aquesta mala reputació, que fa així. En el poble sense intenció tinc molt mala reputació. Tant se val si faig mal com bé, tothom em pren per no sé què. No em fico amb ningú, soc tranquil·la de mena, només vaig tirant, jo vaig fent la meva. Però la gent troba impertinent que facis ruta diferent. Sí, la gent troba impertinent que facis ruta diferent. Em maleeix tota la gent, excepte els muts, és evident. Quan és la festa nacional em quedo al llit que m'és igual. No desfilo seguint el so que va marcant cada cançó. No vull molestar cap bona persona. Passo d'escoltar el flabiol que sona. Però la gent troba impertinent que facis ruta diferent. Sí, la gent troba impertinent que facis ruta diferent. Tothom m'assenyala amb la mà, excepte els mancs, i doncs és clar. Si veig un lladre malaurat que el persegueix un pobletà, faig la traveta i no em dol. Si cau a terra el pagerol, no vull molestar cap bona persona. Si deixo escapar el lladre de pomes, és que... Però la gent troba impertinent que facis ruta diferent. Sí, la gent troba impertinent que facis ruta diferent. Tothom vol fer-me cops de peu, tret dels invàlids, ja m'enteneu. No cal consultar cap augur per veure clar el meu futur. Ja busquen una corda llarga i em penjaran qualsevol tarda. No vull molestar cap bona persona. Seguint el camí que no porta a Roma. Ni a Roma, ni a la ciutat morta, Ada, perquè t'ha caigut un marrón. T'ha caigut un marrón més gros que el seu. Després de la mala reputació, Lídia, ja no sé què ens faràs ara. Sí, després de la mala reputació el que vull és especificar que cantaré una cançó que es diu País petit, però sobretot la canto en un context claríssim de quin país volem. I també després ve la Marta, vull dir que... Res, que t'estimo molt i com dius les coses amb aquella cosa, doncs la cantaré molt amor perquè a part de posar límits per tot arreu, doncs hi hem de posar
molt d'amor, i posar-los a memòria, a mi això em costa. Quan vulgueu. El meu país és tan petit que quan el sol se'n va a dormir mai no està prou segur d'haver-lo vist. Diuen les velles sàvies que és per això que torna. Potser sí que exagera, tant se va, és així. Jo quan vaig començar a escriure un mail a la Teresa, ella encapçalava els seus mails dient pau i bé i s'acomiadava dient en comunió. Jo no entenia aquest vocabulari, era una cosa que em semblava aliena i no l'acabava d'entendre. I... és clar, un fa un procés, no?, amb tot això. Constituent, estimada. I jo, bueno, doncs ella s'acomiadava dient en comunió i jo una abraçada. Perquè en realitat totes dues volíem donar el millor de nosaltres mateixes per acomiadar-nos. Aquesta era la qüestió, aquest era l'horitzó comú que teníem totes dues. I ella, duro, en finalitzar els seus mails dient en comunió.
I jo, una abraçada. Però totes dues volíem bon rotllo i totes dues volíem de tot. Doncs bé, un dia va i em contesta la Teresa, una abraçada. I jo, I jo, en comunió. Em va costar. Em va costar. I per això farem la revolució i la tornarem a fer fins que tots estiguem junts, diferenciats i en comunió. La farem. Som-hi, company!